en la mentalitat del comú dels catalans. N'hi ha un principi moral únic. Victus, del mal que van fer aquells soldats, és el nom de l'espectacle que ha commemorat la Diada d'enguany a Sarrià-Sant Gervasi. La representació combina fragments de la novel·la Victus d'Albert Sánchez Piñol amb les cròniques de Castellví, per transmetre el drama viscut a Barcelona durant el setge de 1714. Un espectacle sempre es fa perquè la gent, en el moment en què l'està veient, doncs li remogui alguna cosa, no? Més que què volem que pensin quan se'n van, vull dir, això depèn de cadascú, en el moment en què ho estan veient, que allò no et deixi indiferent. I aquest és el nostre objectiu. Llúcia Vives ha estat l'encarregada d'interpretar les cançons amb música composada per Carles Beltran. L'espectacle ha anat acompanyat amb alguns instruments de l'època, tot plegat per transportar el públic a la Barcelona assetjada. El llibre de Victus té una part, diguéssim, irònica, de comèdia, entre cometes, que nosaltres aquí l'hem obviada perquè anem més de cara a la tragèdia dels fets, no? Els atacs de la Coronela o la caiguda del baluard de Santa Clara són alguns dels moments d'aquest espectacle que ha fet aixecar el públic de Sarrià-Sant Gervasi.